Les feines de construcció de l'estació marítima provisional augmenten aquests dies el ritme per complir els períodes previst per l'autoritat portuària de Balears. D'acord amb el calendari de l'ENS, el trasllat del trànsit de passatgers al moll del Cos Nou serà una realitat dia 1 de juny. Acciona Transmediterrània traslladarà aquest mateix mes les seves operacions des de l'estació marítima actual a la terminal provisional. Amb una superfície de 1.000 metres quadrats, l'estació estarà en funcionament fins a la construcció de la definitiva prevista per a l'any 2018 amb una inversió de 6,3 milions d'euros. On també hi ha obres és a l'actual moll de passatgers, on els operaris han començat aquesta setmana les feines per eliminar-ne el taló. Es vol així guanyar mirall d'aigua i espai pels creuers. La retirada d'aquesta estructura permetrà millorar la maniobra de reviratge dels creuers de gran eslora. Es preveu que les obres finalitzin la primera quinzena d'agost.